Narcís és molt president. Hola, bones. Moltes gràcies, president, per rebre'ns. Som del territorial de la Sagarrotxa. Som aquí per fer-li saber que allà on vagi té el suport de la gent. Mentre vostè estigui amb la gent, que el que ha expressat és que vol votar el 9 de novembre, la gent estarà amb vostè. I volem instar-lo a reiniciar plenament la campanya i els procediments per al 9 de novembre, perquè hi hagi plenes garanties democràtiques, cal un debat públic i cal garantir el dret de vot a tothom. Si la campanya no es reinicia aviat, molts catalans veuran aquest dret vulnerat. Per últim, president, ens honoraria si... Sí, excepte aquest petit regal. Això jo m'ho he de posar, però jo ho he de rebre. Jo ho rebo. Com a símbol del compromís per fer la consulta el 9 de novembre i per fer un país nou. Vinga, molt gràcies, molt president. Gràcies. Felicitats per el regal. No. No havia entrat mai tan tranquil a quiròfan com avui, eh? No, mai no havia entrat. Això, entres tranquil a quiròfan. Quan entres moltes vegades, ja entres. Amb torres, aquestes... Són coses que estaven a la seva vida útil i que els professionals han analitzat i han dit, escolta, doncs la màquina aquesta de vendre la pressió de moment encara pot servir. Valentí Llunyent, amb el Estel, Ja, l'ordinador ja t'ho passa.